Faré una petita introducció i després anirem cridant els participants. Bueno, com ja s'ha dit, el projecte Quadab no, sorgeix, naix del projecte Life Clinomics, igualment com s'ha dit, no, els coneixements de la ESCAC 30, que també a molts han sortit d'aquest petit projecte que va durar 3 anys del Life. I l'Equadab pues, aprèn molt d'aquest últim d'aquest projecte del Life Clinomics en el desenvolupament d'estratègies territorials i sectorials per transformar l'economia de cada territori al voltant del canvi climàtic. El projecte ha de definir accions estratègiques, com ja hem dit, territorials, i aquí és molt important el que diem una governança a llarg termini, no? I aquesta una governança adaptativa. En Catalunya, com ja sabeu, geogràficament és molt diversa, no? I com a conseqüència, bueno, aquesta diversitat l'origina molt l'orografia que té Catalunya. No? És una orografia molt complexa, tenim pendents superiors al 20% en gran part del territori. I com a conseqüència tot això ens porta a moltes tipologies de clima. Això també, com ja ha dit el Gabriel, no tenim una diversitat de vegetació molt gran, moltíssima biodiversitat, la qual s'ha d'insistir, no? en conservar-la. I tot perquè el territori, faig un poc com de resum, no? Del Gabriel, tenim les zones litorals, les prelitorals, les interiors, muntanya i muntanya, alta muntanya, és a dir, que tenim un territori exageradament divers. I els sectors econòmics són molt diversos. Aquí doncs, tenim agricultura, que depenent d'on estigui doncs, és de secà, de regadiu. Tenim ramaderia també en muntanya més extensiva, més intensiva a les planes, té més energia. I tota aquesta geografia sumada a l'economia ens porta a que també les densitats de població són molt diferents depenent de on ens ubiquem al territori de Catalunya. I antes, per tant, i en relació ja al canvi climàtic, no, la ciutadania i els diferents sectors econòmics tenen unes vulnerabilitats i uns riscos molt diferents depenent d'on ens ubiquéssim localment a cada territori. Per això és molt important analitzar estratègies i definir accions en els màxims d'agents possibles del territori. I ara aquí, no, en la taula, ara m'acompanyaran tota una sèrie de representants que molts ja representen a gran part del territori i el territori català, són entitats supralocals que tenen molt a dir sobre accions i estratègies perquè ells mateixos són ja planificadors i impulsors de moltes estratègies i accions, no concretament relacionades amb canvi climàtic, però sí que tenen l'experiència ja de treballar molt en estratègia i en emprendre accions. Jo cridaria ja als que m'acompanyaran aquí en aquesta taula, a Josep Maria Prunera, Diputació de Tarragona, la Joana Barbé, de la xarxa de parcs de Diputació de Barcelona, la Gemma Estany, de l'ARCA, i la Marta Salamé, del Consell Comarcal de l'Alt Penedès. No sé, agrairia que cadascú de vosaltres també us feu com una petita autopresentació. Si comencem per la... Bé, doncs el meu nom se sent, no? Sí. El meu nom és Marta Salamé, sóc tècnica de l'Oficina Territorial del Consell Comarcal de l'Alt Penedès. Jo sóc la Gemma Estany i sóc coordinadora tècnica d'ARCA, que és l'Associació Catalana d'Iniciatives Rurals de Catalunya, i som la xarxa dels 12 grups líders de Catalunya. Bon dia, jo sóc la Joana Barbé, la cap del Servei de Gestió de Parcs Naturals de la Diputació de Barcelona. Bon dia, jo sóc en Josep Maria Prunera, el responsable tècnic de l'àrea de Medi Ambient, Salut Pública, Enginyeria i Territori de Diputació de Tarragona. Bueno, gràcies als quatre per la presentació. Els objectius principals d'esta taula, anomenada Acció Estratègica Territorial en l'impuls de mesures d'adaptació al canvi climàtic, bueno, poden resumir en destacar, primer que tot, destacar la importància del projecte Quadab per promoure l'acció estratègica per l'adaptació del canvi climàtic, ressaltar la visió aquesta de supralocal que en l'impuls d'aquesta adaptació al canvi climàtic, reflexionar sobre la necessitat de coordinació entre tots els territoris per promoure l'execució d'aquestes mesures i accions per a l'adaptació i com l'acció estratègica pot afavorir la implicació dels agents a formar part de l'acció. Per poder
a complir tots aquests objectius, no? S'hem preparat una sèrie de reflexions i preguntes. La primera, una mica així més, que podria contestar qualsevol dels membres de la taula, és perquè els processos d'adaptació no es produeixen sols de manera natural. No sé si... Josep Maria. Bé, la pregunta se les porta, però la realitat és que com a éssers humans estem vinculats sempre als hàbits i habitualment ens trobem amb unes tendències que hem heredat històriques que ens mantenen molt immobilitzats en molts casos. Aleshores, és com una gran màquina de vapor que a poc es va movent i que no agafa mai la velocitat que requereix el nivell del problema, la crisi climàtica. Aleshores, ens trobem que jo penso a vegades que nosaltres mateixos ens enganyem i a vegades ens enganyem amb allò que Chomsky deia amb el llenguatge. Tenim tota una plèia de llenguatge vinculat amb la crisi climàtica, amb la transformació, amb la sostenibilitat, que sovint penso que d'alguna manera ens tranquil·litza pensant que el camí que portem ja és l'adequat. I no és així. El camí que portem no és l'adequat perquè estem fent tard. I aquest llenguatge ens apaivaga una mica aquesta intranquil·litat que hauríem de tenir. Jo crec que hem de fer un canvi radical i aquest projecte, el LIFE, ens ajudarà. Ens ajudarà perquè un dels elements clau, nosaltres vam començar l'any 2008 i després el 2012 i 2013, quan vam començar a treballar amb el projecte del Pacte de les Alcaldies, vam treballar la mitigació. A partir del 2015-2016 es va començar a parlar d'adaptació. I ara estem en un moment en què l'adaptació és essencial. Per una part, trobem que la transició energètica ja porta una certa embranzida, però aquí, en el tema de l'adaptació, ens trobem amb la clau de bòveda. I la clau de bòveda passa també perquè els hàbits que portem al damunt, que tenim en el nostre ADN, doncs ens mantenen bastant immobilitzats, més del que seria desitjable. No, res, jo m'agradaria afegir alguna coseta, si m'ho permeteu, bàsicament perquè porto la gestió de parcs naturals, no? Ara sí que volia dir que és evident que nosaltres, que els éssers humans, doncs ens consta tots aquests canvis i tot això, però també hem d'entendre que nosaltres formem part d'un tot, i perdoneu, és una cosa evident, però ho hem de dir. És a dir, per què no ens podem adaptar d'una manera... Per què no es produeixen d'una manera natural aquests canvis? Hem d'entendre que vivim en un medi, en aquest Mediterrani, que Déu-n'hi-do, el que és capaç d'adaptar-se. Ha estat capaç d'adaptar-se a molts canvis. Què ens està passant amb aquesta... ara no em surt, però bueno, d'això que no ens belluguem, ara no em surt la paraula perquè em està costant una mica, però és a dir, exacte, en aquest inamovilisme, què ens passa? Bueno, doncs que el que fem és accelerar, que no donem temps a aquesta adaptació. Per tant, el que acabem fent és que allà on nosaltres vivim, aquest medi és el que no ens permet, si ell no es pot adaptar, que nosaltres ens adaptem. Per tant, jo crec que ens ho hem d'explicar tots com un tot. És a dir, nosaltres no estem sols, formem part d'un tot i d'aquest conjunt nosaltres hem de fer la nostra part, però entenent allò altre. Tenim tendència a que qualsevol crisi o qualsevol petita cosa la volem resoldre des d'un punt de vista tecnològic. La tecnologia és meravellosa i ens ha d'ajudar, però no ens oblidem allà on nosaltres estem. No obviem, està clar, vull dir, els aspectes que toca aquest projecte, com tocava el Clinomics, del qual vull dir, soc una de les persones que vaig participar, del qual estic molt contenta, és a dir, que
no ens oblidem, aquí parla d'agricultura, de ramaderia, de pesca, tot això molt lligat, evidentment, a el que és el medi. Però no ens oblidem del medi natural quan hem d'estar parlant, quan hem d'estar parlant de temes de canvi climàtic, perquè és el medi on nosaltres, bueno, el medi natural, el medi on vivim, i si no, pues, vull dir, nosaltres podem fer moltes coses, però si això no ho tenim en compte. Crec que està relacionat, eh? Totalment amb el que tu has dit, però vaja, jo havia de fer la falca i això ho he fet. Ja està. Jo, sense voler allargar aquest debat filosòfic, eh? Perquè si la pregunta és una mica filosòfica, però jo crec que els sistemes naturals sí que s'adapten, no? Perquè al final pues, canvia el clima, les flors floreixen abans, puja el nivell del mar, però qui no ens estem adaptant som nosaltres. I aquí nosaltres tenim la responsabilitat de fer-ho. Ah, sí. Bueno, jo passé aquesta pregunta, m'ha deixat com una mica encallada, no? Aquest matí pensava... Hi ha un tema també que és la... Bueno, clar, és que és com molt... Jo crec que podríem estar aquí tots fent un cafè 4 hores i... Però hi ha un tema que també és la rapidesa, no? És a dir, la rapidesa dels processos que estan succeint fa que nosaltres també siguem, doncs no ho sé, no sé si és poc operatius o que ens costa, no? a entendre o entendre'ns, no? Entendre's, cadascú des del seu espai de governança o d'acció, entendre'ns, donar per suposat que hem d'actuar d'alguna manera, acordar-ho, actuar, per tant, tot això, jo crec que això ens suposa un esforç molt gran i que la velocitat de creuer és una altra. No? En quant a espècies que s'adapten, tinc un punt de com de discordança, perquè estem perdent un munt d'espècies pel camí, és a dir, tampoc és així, no? És a dir, ens adaptem una miqueta, però exacte, però pel camí estem perdent un munt d'espècies que representa a més moltes que eren les més capaces d'adaptar-se i no? Estem fent balanços i resulta que les espècies que estaven més preparades per adaptar-se no s'estan adaptant i ja veurem amb les que estaven en perill d'extinció i, bueno, i un etcètera. No? I ja no entro en el tema més de, en quant a boscos i gestió, bueno, que és tot un... Bueno, no sé, estic dient una mica desendreçat, eh? Però vaja, que per mi... Ah, una altra cosa que volia fer esment era el fet de que actuem localment. Llavors això ens fa fragmentar, no? Fragmentem, és a dir, decidim en el nostre espai de treball. Per tant, aquest tipus de projectes on ens força a escoltar-nos, a entendre'ns i no ens hem trobat cap altra vegada, la Joana sí, però vull dir que no ens hem trobat, per tant, debatre conjuntament. Sí que som molt diversos i tenim moltes realitats, però al final és una conca mediterrània on els grossos problemes els tenim tots igual. Per tant, aquests espais de forçar les nostres relacions és molt important. Molt bé, gràcies. Jo, un poc en resum, no? És que vivim en una societat molt accelerada que es fa molt, molt difícil afrontar tots aquests reptes que ens venen i que, sobretot bueno, el tema del canvi climàtic, encara pareix que cada cop s'estigui aproximant més ràpid i per aquest motiu, no? Estem aquí el tema de trobar aquestes estratègies i aquestes accions per afrontar-lo, no? Perquè per nosaltres mateixos, de manera inamovible, no podrem fer front, bueno, és pitjor no actuar, no que actuar. Per tant, la següent pregunta, què pot aportar el projecte, que avui ens concert, per a que l'adaptació del canvi climàtic s'integri en les diferents polítiques de diferents nivells administratius? En aquest cas potser va més per a Consell, Diputació. Doncs la veritat és que pot aportar, jo el que crec que el projecte aporta espais de participació on hem d'estar tots. Vull dir, jo només veient els socis d'aquest projecte, que de veritat que agafa una mica de vertigen perquè en som molts, però crec que això ja és una mostra de que amb aquests espais de participació és on realment tenim la feina per poder incidir en totes aquestes polítiques sectorials. És evident, vull dir, no estem dient res de nou, si de cas, clar, fins i tot em podria anar als ODS, al 17, el tema de les aliances, però és que és l'única manera. Vull dir, l'única manera és que tothom pugui prendre consciència. Per tant, jo crec que aquest projecte ho ha tingut en compte, ho ha explicat abans la Núria, per tant jo no ho repetiré, però penso que està ben estructurat perquè realment això pugui arribar. És difícil, eh? És un gran repte perquè el tema de les polítiques sectorials és el que dèiem abans, no? Tu estàs en el teu àmbit i tu t'hi poses, però
No sé, penso que ens dona aquests espais participatius, això que ara parlem, que es diu en aquest projecte els Living Labs, que abans dèiem METACS, però amb aquestes meses en les que puguem seure tots i que puguem expressar aquests temes, això ho podem fer en els nostres territoris, però tot això després va tenint aquesta replicabilitat que crec que és la força per poder incidir en les polítiques sectorials. Hem de ser valents, hem de ser valents. De fet, ens han donat un projecte perquè això pugui ser així, perquè vull dir, no hi ha cap cosa separada, ho hem dit abans, formem part d'un tot en el que puc avançar molt en una línia, però si en l'altra no avanço, al final al ciutadà li arriben idees, o sigui, unes lleis que a vegades semblen contradictòries. Per tant, això és el que no ens pot passar. Penso que aquest projecte, això ho té pensat, estan les bases posades i el repte és que entre tots ho puguem aconseguir. Però vaja, vull dir, aquesta és la meva humil opinió. Bueno, jo, per donar el punt de vista des de les persones i agents que represento, penso que l'Equadat és molt encertat l'enfocament que fa envers la ruralitat i envers el sector primari. O sigui que el tema de canvi climàtic, no? Pensem en paisatges, però això és anar una mica més enllà i és pensar en les persones que estan vivint en aquests territoris, no? I gestionen al final el paisatge i els camps i els boscos. Llavors, és molt interessant, bueno, el Gabriel parlava d'aquest paral·lelisme, no? De l'ESCAC amb l'Equadapt. Llavors jo volia també explicar-vos que hi ha l'Agenda Rural de Catalunya, bueno, de fet també ha sortit amb la presentació del Gabriel, que no haurien nascut el mateix mes, tampoc serien de curs escolar, però l'Agenda Rural es va aprovar l'any passat, llavors també han nascut una mica junts i l'Agenda Rural de Catalunya ja preveu també. Hi ha 900 accions prioritzades i moltes d'elles hi ha el repte 2, que és de transició ecològica, i el repte 4, que és de gestió forestal, i inclouen ja moltes de les accions que treballarem aquí a l'Equadapt. Llavors, jo espero d'aquest projecte pugui aportar, d'una banda, metodologies, perquè hi ha aquestes proves pilot que ens aportaran doncs, evidència, proves a territori, que tot això, algunes doncs, seran transferibles a altres territoris semblants, algunes es podran escalar a nivell de tot Catalunya, i això també és molt important. També ens aportarà proves i evidència d'aquesta necessitat d'actuar, no? Perquè pensant en el canvi climàtic, doncs molts d'entrada pensem en la mitigació i l'adaptació queda en un segon terme, no? Però ja estem veient per l'escenari que tenim que és molt important també començar a adaptar-nos. I l'altre dia, de fet, estàvem a Girona amb el projecte MIT-MAC, que era molt interessant tots aquests estudis que feien, no? Inclús de quantificar a nivell econòmic, no? Que fer gestió forestal val uns diners, però que potser hem de fer gestió forestal perquè hi hagi més aigua disponible i els cabals siguin més alts, però és que agafar l'aigua de salinització o segons d'un altre té un cost molt més alt. Llavors, donar aquesta evidència també és molt important per sensibilitzar a tothom de què és necessari. I llavors també penso que l'Equadapt és molt encertat per aquest enfocament també del tema captació de fons i d'estructuració de fons, no? Que ja hem vist que hi ha aquest fons climàtic que és superinteressant per enfocar les polítiques, però que esperem que amb tot el treball de l'Equadapt, que hi ha una línia molt intensa en aquest sentit, també al final ens aporti doncs, unes línies de suport per aquest tema. Bé, jo estic totalment d'acord amb vosaltres, amb el que estàveu comentant, la importància de la supralocalitat d'aquest projecte. I també pel fet que ens aporta un relat que és necessari per arribar als nostres interlocutors prioritaris, que és el territori, fonamentalment ajuntaments, empreses, i és allí on hem d'arribar. Abans comentava el tema del pacte de les alcaldies. El pacte de les alcaldies ens ha servit per trobar aquest relat i arribar als consistoris, per arribar als consells d'alcaldes, per arribar als ajuntaments i poder, diguem-ne, com una mena de pluja fina, poder introduir tot el tema de la transició energètica, poder introduir tots els àmbits d'adaptació al canvi climàtic. I això és essencial, perquè si, per exemple, en el nostre cas, Diputació de Tarragona, tenim assignat el World Package 10, que és ni més ni menys que la transmissibilitat de tot aquest treball que es farà per poder arribar adequadament als ajuntaments i per poder arribar adequadament al territori. La veritat és que quan vam començar a analitzar i a treballar en la feina que ens havien encarregat, doncs vam veure la dificultat que això suposava perquè el nostre territori és molt divers i tot el que és l'àmbit territorial de l'Equadapt
també. Aleshores, aquestes diferències s'han de saber tractar i hem de buscar les estratègies adequades per poder arribar. No és el mateix arribar a un municipi de 50.000 habitants que a un de 200. I a la millor aquest municipi de 200 té un terme municipal que triplica el de 50.000 habitants, ple de boscos a punt de cremar o que es poden cremar, i que cal que afinem molt bé la feina de com podem en aquests 8 anys arribar a fer aquesta transformació. Però crec que l'eina és una eina molt escaient i que si ho fem bé podem avançar molt en aquest camp. Sí, l'últim és més complicat. Per no repetir-me, per mi el projecte igual té com destaco dues coses que em semblen interessants. El canvi climàtic ens interpel·la o ens apel·la en tot, no? És a dir, per tant, a vegades és com que ens perdem, és a dir, no? On posem el focus, on centrem, no? L'atenció i quin és el nostre objectiu. Anem a atacar un problema, com el resolem. Per tant, el projecte se centra en tres sectors econòmics, que per mi ja és molt. És a dir, no? Baixa una mica l'escala, fa aquest esforç de dir, vale, anem a centrar-nos en tres sectors econòmics, que alhora no és pas petit, els paquets no són petits, no? Però el teixit agroforestal, turístic i pesquer, diguem-ne, doncs fa que ens centrem en aquests tres eixos. Això ja ens focalitza. I després, el que comentaven els companys, no? Doncs que el tema de... Jo crec que això del de baix a dalt, no? És a dir, el fet d'interpel·lar nosaltres el nostre teixit més local, no? Més el que està directament, doncs, això, no? Tant el sector rural, en el nostre cas, doncs, és el sector vitivinícola o el sector tot. Apel·lar a aquests sectors, fer-los partícips d'aquesta estratègia o de les accions que se n'esdevinguin és clau, perquè si el que està clar és que si deixem de marge el teixit aquest empresarial social vinculat a les activitats econòmiques, no ens en sortim, no? Perquè les mesures s'han aplicat, algunes mesures, no? S'apliquen mesures en pro de la biodiversitat, però igual sense tindre en compte el teixit social que poder és clau perquè això tiri endavant, no? Perquè funcioni. Per tant, per mi aquests dos punts, afegit als comentaris dels companys, em sembla que era molt rellevant del projecte. Molt bé, veig que sobretot, no, el projecte de portar aquests espais, no, de participació i les metodologies, no, per a poder que tot lo que comporta l'EcoAdapt, no, se pugui arribar a tots els sectors i fer participar a tothom. En aquesta visió estratègica per a l'adaptació, quins creieu que són els reptes que tenen els territoris per a promoure aquesta adaptació al canvi climàtic? Si pots començar tu. Wow. Com a reptes, jo ara destacaria, crec que s'assuma una mica el que comentava abans, però com a territori ara parlo, un repte poder important seria aviam si us he explicat, que dins el mateix teixit productiu que tinguem en el territori, l'objectiu es pugui sumar o s'identifiqui com a similar a un altre teixit productiu que jo tingui també en el territori. Abans hem dit, no ho sé, boscos, no? Boscos i el teixit, no? Boscos en bandeja, no? El sentit l'àmbit agrícola o rural, no? És a dir, el tema de l'aigua, no? És un recurs que és escàs i que haurem de veure com ho gestionem i com en fem ús, no? És a dir, què necessita el bosc i què necessita aquest teixit rural o agrari. I, per tant, interpel·lar els actors i que tots estiguem d'acord, que aquí sumem coneixement i que no ho veiem com una amenaça, sinó com a una, al revés, no? Com una necessitat de supervivència i adaptació, no? Per mi això és un gran repte, no? Vale. Sí, jo penso, de fet, era una de les idees que també volia comentar, no? que les solucions que proposem o aquestes proves pilot, no? o el que estem plantejant d'adaptació no sigui només, no? Per al tema d'això de paisatge o valor ambiental, sinó per
doncs això, per estructurar aquesta ruralitat, no? Perquè de fet l'ESCAC ho deia perfectament, que hi hagin nous pagesos. Això d'entrada no semblaria una acció molt ambiental, però sí que ho és, no? I de fet nosaltres des del Líder treballem una mica en aquest sentit, no? Que sempre que plantegis alguna acció tot això reverteixi tant en el teixit econòmic, perquè això voldrà dir que hi haurà més economia, que hi haurà més persones que vinguin a viure als territoris rurals i que sostinguin tot això, no? Que de vegades des de la ciutat s'oblida una mica tota aquesta importància dels que estem allà. Però, de reptes, aquí n'he apuntat diversos, però per mi el més primordial és realment trobar aquesta coordinació dels actors a nivell local, que penso que és supernecessari el tema dels Living Labs, i de fet nosaltres des del Líder, no sé si coneixeu el Líder, però és una iniciativa europea que fa més de 30 anys que s'està implementant i es basa una mica en aquesta concertació territorial, no? I en aquest famós bottom-up, i de que doncs, cada grup líder té una sèrie d'agents públics i privats i entre ells decideixen una estratègia de desenvolupament i a partir d'aquí desenvolupen totes les accions. Llavors penso que el format aquest no és exclusiu del Líder, però sí que és molt adequat a l'hora d'implementar els diferents projectes i és un dels reptes principals perquè a la vegada, coneixent el Líder a fons, doncs, també té els seus claroscuros, no sé com dir-ho en català, no? Però també després de molts anys doncs, veus que costa que la gent s'impliqui, costa realment trobar aquest punt de coordinació que fa molt potent les accions que quan veus que funciona és que va sol. Llavors jo destacaria aquest repte dintre de l'EcoAdapt. Jo la veritat és que com que la Marta i la Gemma ja ho han dit, és tornar a dir el mateix, és a dir, el gran repte, i insisteixo, el gran repte és compatibilitzar totes les activitats. Ho has deixat molt clar, Marta, al final tots necessitem de l'aigua, del sol, no? Vull dir, tots tenim unes mateixes necessitats, per tant, ens hem de moure una miqueta, no? El gran repte és aquest petit gest de generositat per part de tots per aconseguir allò amb el que en els que ens va, pues tot el que nosaltres fem, el nostre sector econòmic, la nostra ruralitat, les persones que hi viuen, les que ens visiten i totes les que tenen alguna cosa a dir. Per tant, compatibilitzar, fer sinergies, entendre i torno a insistir, crec que està molt ben pensat això amb la creació del projecte. És molt complexa, és un gran repte que realment l'EcoAdapt 50 funcioni i que tingui aquest impacte que tots volem que tingui, no? Ja sé que sembla molt fàcil de dir, però no penseu, és una mica difícil quan estàs aquí donar-li voltes perquè crec que al final tots estem dient una miqueta el mateix, no? Treballem plegats perquè ho hem d'aconseguir. Gràcies. Bé, estic totalment d'acord, però a la vegada penso que el repte que tenim en el territori és molt gran perquè ara ho estàvem comentant, ja ho has comentat tu, el tema, per exemple, del forest. L'EcoAdapt abasta cinc elements, crec que són agricultura, ramaderia, pesca, forest i turisme. Són elements que tots incideixen en el tema de l'equilibri territorial, en el despoblament, en els conreus, bàsicament també amb els grans incendis forestals que es produeixen quan deixem de conrear la terra. Amb els problemes que tenim, el delta, casa teva, ni més ni menys. Vull dir, cada any ens queda la barra del trabucador per fora, no podem treure la sal. Com ho farem a través d'aquest projecte? Ara és una pregunta que m'ha vingut al cap. Per arribar a totes aquelles institucions, perdó, que són les que manen, per poder influir de manera clara i absoluta perquè es prenguin les decisions correctes en el moment oportú. Perquè aquest matí estàvem parlant, per exemple, de la situació de, per exemple, del despoblament, o estàvem parlant dels creuers, no? El tenim avui en dia a damunt de la taula dos, estem parlant de turisme, que forma part de l'EcoAdapt. Dos projectes, un al port de Barcelona i un al port de Tarragona. Nosaltres el tenim damunt de la taula. Són projectes d'ampliació. Nosaltres tenim el Hard Rock, no sé si ho sabeu també. Clar, el tenim també damunt de la taula. O sigui que amb totes aquests projectes, aquestes estratègies que són les nostres i que creiem en elles, ens trobem enfront unes realitats que van en sentit contrari. Com ho farem perquè això no passi?
Jo penso que aquest és l'objectiu nostre. No sé si és un objectiu utòpic, però l'objectiu és ser capaços d'influenciar, d'intervenir, ser un lobby perquè les decisions on es prenen siguin les correctes i ens deixem de tanta paraula. Això és el que crec que cap on hem d'anar. I no sé si ho aconseguirem, però bueno, tenim 8 anys per provar-ho. Ojalà, no, Josep Maria, en aquests 8 anys poguéssim arribar en això que comentes, no? A assolir aquest repte, no? Bueno, això no sé si ho podrem aconseguir perquè és molt, molt fràgil, però almenys que això, que les institucions se'n donen compte, no? De que tenim tota una sèrie de reptes molt importants per davant i que s'han de prendre decisions i que per a això serveix també el projecte, no? Per a trobar aquestes accions en concret i també el finançament per poder-ho fer possible. Bé, hem parlat de reptes, no? I també estaria bé saber quines són les principals prioritats que tindríem dins d'aquestes estratègies en el projecte. Bueno, sí, tiro de notes, aquí tiro de notes, perquè moltes de les idees que volia dir ja, crec que ja les he esmentat. A nivell de prioritats, per mi un és el tema de l'escalabilitat de les proves pilot, que ja ha sortit per aquí el tema, de fins a quin punt de l'actual local, com fem que això creixi i tingui transferència a altres territoris, inclús poder-ho establir en un marc de polítiques o de línies d'ajut. I en aquest sentit, bueno, això, potser em repeteixo, però que el conjunt d'actors que hi ha a l'EcoAdapt, que hi ha diputacions, estem els grups líder, està el Departament d'Acció Climàtica, que no està com a soci però està com a associat, vaja, que té tots els ingredients perquè això tiri endavant. Una altra de les prioritats per mi és aquest tema de divulgar aquesta necessitat d'adaptació, no? I això enllaça amb la primera pregunta, i que penso que molts de nosaltres no estem pensant gens en adaptar-nos, ni potser els que estem més o menys sensibilitzats, I aquí parlo, per exemple, bueno, que potser no és la nostra tampoc paper, però que a nivell de grups líder de moment tampoc no havíem començat a treballar amb aquest tema. I al final doncs, és que ja el tens a sobre i t'has de posar ja a fer coses per l'adaptació. I això en un país de boscos com el nostre, és que la gestió forestal ja és que ho tenim, bueno, facilíssim. Vull dir que està claríssim una mica cap on hem de tirar. I ja està. Jo la veritat és que em sap greu, però crec que hem anat dient i em sap greu fer-me repetitiva. Val? Per tant, només faria l'apunt de dir que no sé si és una prioritat, segurament no és una prioritat, però és una reflexió. Que tot això que estem fent, que aquesta feina, hem de tenir en compte que no és, o sigui, que no és un sobrecost, és a dir, que és una inversió. O sigui, la nostra prioritat és que s'entengui que tot això, perquè a vegades dius, però que 19 milions d'euros, però què dieu, no? Perquè això t'arriba. És que s'entengui que això és una inversió que és necessària i urgent de fer perquè és l'única línia que tenim de poder avançar. Estem tots els nivells, i quan dic tots els nivells, com tu has dit, està la Generalitat, estem les diputacions, està el món local, però la gent que viu en aquests territoris hi podrà participar, tenim aquests Living Labs, per tant, tinguem consciència que d'aquesta feina no és un sobrecost, sinó que és una inversió a llarg termini, no massa llarg, perquè ens toca treballar. I per mi és que si això es percep, si la gent entén que això realment és aquesta gran inversió, penso que és la nostra primera gran prioritat. Hem de saber explicar, perquè no sé, potser vosaltres esteu més acostumats, a mi em costa. Després de tants anys de fer la mateixa feina, de que molta gent entengui el que fem i per què fem. Per tant, un dels grans reptes és saber explicar que això que estem fent és necessari i que ho hem de fer entre tots. Sí, exactament. Divulgar, poder arribar a la gent i que ho entenguin. I això vol dir, d'alguna manera, xafar territori. Això vol dir bellugar-se. O sigui, des de casa, des de l'espai, ho farem. Hem d'anar als ajuntaments, hem d'anar a les empreses, hem d'anar als consells d'alcaldes, als consells comarcals i explicar-ho.
a la primera vegada, quan surtin, i és que és així, quan surtin del Consell d'Alcaldes, del Consell Comarcal, quan arribin a casa potser ja no se'n recorda que els hi hem explicat, però si tornem segur que se'n recordaran. I al cap d'un any entren. I això és el que hem de fer. Per això s'ha d'aixecar territori. Jo penso que és un element important. Bueno, crec que com a agent rural afegiria una mica, com amb la Gemma, afegiria que, o com a prioritat entenc que aquella acció que un territori té clar que s'ha de desenvolupar, que alhora trobis un territori company, que també ho troba interessant, amb el mateix objectiu, i que alhora hi ha un tercer territori que també ho troba, això és fantàstic, no? És a dir, que sembla molt senzill, però igual tampoc no ho és a dir, que tots trobem la mateixa necessitat, que posem la mateixa energia i que hi volquem tots els esforços i que tots els agents estiguem d'acord en que allò es tira endavant i que, per tant, després, si ho hem aplicat, no ho sé, a gran part del territori, i resulta que llavors podem anar a parlar amb una administració superior a les nostres i demanar-li doncs, que s'integri en una estratègia com l'ESCAC o com, què sé jo, no? És a dir, demanar que això s'elevi i que formi part d'una estratègia ja més enllà de les locals, no? Per tant, evidentment, llavors l'impacte seria molt més alt i també avaluable i això. Bueno, ja molts ja ho has explicat, no? També en concret el projecte Quadap 50, que ens pot aportar, no? per poder tirar avant totes aquestes prioritats i a part, què es pot aportar, no? Des dels territoris en este projecte, que poden aportar cada territori? Cada territori com a territori, jo vull dir com a entitats o no? Bueno, jo penso. Bueno, no sé si entenc molt bé la pregunta, però jo entenc que en els nostres, almenys en el nostre cas, el que és, es tracta d'una entitat, no? Treballem en el marc d'una entitat que és supralocal, no? Per tant, tens la capacitat d'entendre o donar eines en el projecte perquè es desenvolupi amb més facilitat. No sé si la pregunta anava per aquí, però jo m'ho agafo així, no? És a dir, que podem generar, i tens el background, no? Tens tot el coneixement de tots els altres municipis que t'han vingut a veure, que t'han explicat les problemàtiques, els diferents teixits, tant empresarials com productius, i que per tant pot ser generador d'endreçar, no? I promoure que s'encarrilin les coses cap a on consideres dins del projecte de l'Equadap. No sé, vull dir, jo el que dic és que bueno, nosaltres aportem una xarxa de parcs. Per tant, el que podem aportar és uns espais que tenen uns valors naturals, que han estat reconeguts i que porten una gestió associada. Per tant, crec que el poder aportar una xarxa de parcs d'unes 100.000 hectàrees dins de la província de Barcelona que tenen una gestió, és a dir, en el que s'hi fan coses, a vegades encertades, a vegades no, d'això se n'aprèn. Per tant, crec que aquesta és una gran aportació. Penso que, a més, això també ens permet connectar-nos amb d'altres xarxes. És a dir, el fet de tenir aquesta xarxa de parcs, nosaltres treballem conjuntament amb la xarxa de parcs de Catalunya, vull dir, per tant, això ens permet, això, treballem conjuntament amb la Federació Europarc Espanya, la xarxa d'espais de parcs naturals i parcs nacionals d'Espanya i amb la Federació Europarc a nivell europeu. Per tant, realment, aquest fet ens té tota aquesta, com si diguéssim, aquesta onda, onda expansiva. D'altra banda, i per posar en valor, doncs en aquest projecte, en l'inici, en el Clinòmic, hi participem les dues reserves de la biosfera de Catalunya, la Reserva de Biosfera Terres de l'Ebre i la Reserva de Biosfera del Montseny. Per tant, d'altra banda, una altra és aquesta xarxa espanyola de reserves de la biosfera. Per tant, crec que tot això, des del nucli d'aquesta xarxa de parcs de la Diputació de Barcelona, pot tenir tot aquest efecte de poder aportar a la resta d'espais que treballem sota els mateixos principis. Com a Diputació, el que pensem que podem aportar és precisament el que ens heu encarregat, la transmissibilitat pel coneixement del territori i la proximitat que tenim amb els ajuntaments i els consells comarcals i els diferents agents territorials.
en el que és la demarcació de Tarragona, tenim, diguem-ne, espais molt diferenciats. Tenim diguem-ne, un àmbit d'estudi respecte a aquest, respecte al tema de l'adaptació ampli, perquè en principi ens trobem en uns moments en què la transició energètica ens està afectant molt en el territori, estem perdent terreny cultivable, ens estan instal·lant, s'estan instal·lant moltíssims parcs solars i eòlics, els pagesos arrenden les finques a 2.000 euros l'hectàrea, l'edat mitjana nostra de la pagesia és de 60 anys per amunt, i és un tema que hem d'intentar revertir, no? Jo penso que el que podem aportar és aquesta experiència respecte als problemes que tenim en aquests moments en el territori. Molta preocupació, tenim tres grups nuclears que tancaran els propers 10 anys, que s'han de substituir, produïm el 71% de l'energia elèctrica que es consumeix a Catalunya, i el govern de la Generalitat va com un tiro, i l'Estat també, en el sentit de decidir que aquest 71%, del qual el 51% és energia nuclear, s'ha de substituir. I aquí també crec que com a Diputació podem aportar una visió del territori que ens pot ajudar a fer un creixement idoni i sostenible. I nosaltres pensem que aquest LIFE ens pot ajudar a tenir el coneixement per poder, com deia abans, arribar a trobar solucions en aquestes problemàtiques. Que a mi inicialment m'ha costat una mica entendre la pregunta, perquè com representa que el paper aquí nostre és ser els territoris, que des dels territoris líders faran les proves pilot a més altres ens territorials. Però bueno, penso que a nivell de grups líder el que es pot aportar és aquest coneixement tan gran del territori, no? Per aquesta xarxa de gens que ja està constituïda, i per aquest paper de lligar necessitats una mica, no? Aquesta dinamització territorial, però que enfocada cap a canvi climàtic, serà doncs, vincular les necessitats de la pagesia, dels propietaris forestals, dels pescadors, aquestes oportunitats que puguin sorgir si els podem ajudar a millorar els seus negocis a través de mesures d'adaptació. Bé, la següent pregunta la Joana ja mig l'ha contestat. Era encaminada com la xarxa de parcs de Diputació no podia estendre tot el que aportarà l'Ecodab, no? A la resta de territoris, bueno, la resta de parcs ja sigui de Catalunya o de la resta de l'Estat. Però bueno, com bé ha dit, doncs estan molt connectats, estan treballant molt en xarxa i per tant fàcilment doncs podran passar tots els coneixements que anéssim adquirint a la resta de parcs. I en el cas dels grups d'acció local, no? com bé bueno, comentes, que sou dinamitzadors de l'economia local dels vostres territoris, com el projecte no pot activar aquesta economia local de les zones rurals que vosaltres treballeu? Bueno, és una mica el que he dit abans, que a partir del coneixement, al final els territoris rurals també són pocs i ja ens coneixem, no? I una mica el paper dels grups és això, doncs saber qui està fent què, quan i de quina manera, si hi ha alguna oportunitat, tu pots vincular-ho en aquest projecte. Llavors, perdó, és que volia dir una altra cosa. O sigui, a part del que es pugui treballar més a nivell local, a través d'això de mesures de millora de línies de negoci o de noves oportunitats de negoci, també el fet de que estem enxarxats i un altre dels socis del projecte, Somarca, i una mica el paper que tenim ja és aquest, no? Ja portem més de 10 anys que existim i el nostre paper és doncs, veure doncs,
què està passant en un territori, de quina manera es pot connectar amb un altre, i els grups no són tants i entre ells ja també es coordinen. I tenim una eina que són projectes de cooperació i des de sempre ja funcionem en format d'aquesta intel·ligència col·lectiva, no? Que potser un és més expert en un tema i lidera i llavors ho transmet als altres. Jo crec que aquí l'EcoDAP pot funcionar una mica més. Amb l'afegit de CARCA tenim una interlocució doncs, segurament més intensa amb institucions del nivell català, amb el Departament d'Acció Climàtica i altres institucions, i que tots junts, no, amb aquest també treball multinivell, que l'EcoDAP ja funciona així, però dintre de la nostra petita estructura, que serem qui desenvoluparem la majoria de les proves pilot, doncs tot això pot ajudar molt a estructurar tant al nivell local com després ajudar a transferir a altres territoris i amb un nivell doncs, més supralocal. Bé, ja... hem acabat el tema de les preguntes, no? Per no repetir-nos molt, potser deixaríem pas a la gent del públic per si també té preguntes relacionades amb el tema de l'acció estratègica territorial en l'impuls d'adaptació al canvi climàtic i bueno, després si deixo, faríem un petit resum del que s'ha comentat, no? perquè veiem bueno, els ens supramunicipals i supralocals són molt importants en definir aquestes estratègies i aquesta governança al llarg de tots aquests 8 anys que durarà el projecte. Tots ells tenen ja unes experiències molt, molt àmplies en els territoris i en base a ja les seues experiències i tot el treball que s'aportarà des de l'EcoDAP doncs probablement bon, serà, esperem que sigui molt exitós, no? que tots poguéssim treballar conjuntament per arribar a aquests objectius que proposa el projecte. Si algú del públic té... Sí. Bon dia a tothom. Agraeixo molt aquest interessantíssim simpòsium. He arribat tard, vinc de lluny, vinc de l'Alt Pirineu i Aran. I tot i que sóc filla de Barcelona, aquests dies estic a casa dels meus pares, si no seria més complicat encara, jo treballo al Parc Nacional d'Aigües Tortes, ús públic, i sóc experiodista ambiental i la meva parella té 500 ovelles allà dalt. I llavors vinc de la tradició del món ecologista, de pan, etc. I llavors tinc la sort de tenir visions bastant adaptades, no? I que he tingut una evolució en l'opinió de moltes coses. Voldria fer una puntualització molt concreta i és que s'està parlant, i crec sincerament en la humil opinió, no soc biòloga ni res d'això, però sí que he fet molts cursos i l'últim, per exemple, amb el Jordi Palau, que com sabeu fou director dels Ports de Beseit, director del Parc Natural de Ports de Beseit i actualment torna a estar bo mort allà del Pirineu, i en un curs de renaturalització ens explicava que actualment la tendència i el que els experts estan ja parlant no és de la protecció d'espècies sinó dels processos biològics i crec que sincerament ho hem d'incloure i sobretot si comencem no bé. En el tema d'incorporar a les persones i no només gestionar el paisatge, d'aquells temps del gran Sargatal, no?, que deia tot allò de la seducció i tot allò de que els pagesos eren una mica els jardiners del medi ambient i que amb ells, sincerament, us ho explico, us ho dic, no els hi va agradar mai, als pagesos, hi ha un problema que crec que no s'està gestionant. S'està parlant molt dels nous rurals, dels neorurals, que vinguin a muntanya i us asseguro que la gestió de la terra és molt complicada. L'escola de pastors està fent un paper important, però realment no se n'estan sortint perquè si tu no tens terra, si tu per molt que vulguis ser pastor no tens terra, és molt complicat sobreviure. Tot i les subvencions, i a més les subvencions van molt lligades i la PAC és molt complexa, molt complicada. Llavors, crec que seria i que és urgent, molt urgent, que a banda de que es treballi en aquesta línia de neorurals, que no està mal, i de noves persones que vinguin a mantenir viu els territoris rurals, crec que el primer de tot és fixar i conservar els que tenim, els de tota la vida, els de generacions per generacions. I això no s'està fent. I no s'està fent suficient perquè és molt complicat, perquè precisament cal una coordinació entre les administracions i la PAC ho fa molt més complicat. I jo només us vull llançar una pregunta als quatre. Realment em preocupa molt el que una de les ponents ha dit i és com fer participar la gent del territori.
i més en aquests petits territoris de pobles com el meu, que són 400 habitants, amb un vastíssim municipi que és zona perifèrica del parc, i on, per exemple, els pagesos ploren de que no els deixen talar segons quins arbres per mantenir esclarissat el bosc, ja que s'estan abandonant tant l'agricultura, però per altra banda, o sigui, als pagesos que saben com fer-ho no se'ls permet o se'ls posa moltes traves, però per altra banda ara ens trobem que tenim que fer pinya per salvar la Mata de València, que és un bosc primari madur que no necessita ser esclarissat excepte l'ús tradicional que sempre s'ha fet, que és el que es fa actualment perquè és zona perifèrica del parc i ara volen allà obrir una pista, etc. Per tant, anem amb aquestes contradiccions que també un dels ponents ha dit. I per mi és molt important com implicar a les persones, perquè veig que per començar aquest projecte, que el trobo interessantíssim, està format per moltes administracions, i les administracions sempre són els mateixos tècnics amb tot el carinyo i respecte, perquè a més també entenc que és necessari perquè tenen aquest bagatge i experiència, però no hi ha manera d'incorporar al pagès, a la veïna, al que té el comerç, al que té el petit hotel rural, etc. És molt complicat i voldria saber quines eines concretes proposeu. Merci, gràcies. Doncs ho hem comentat, el que passa que potser no ha quedat reflectit. O sigui, els territoris hem de crear aquests espais participatius. En el projecte es diuen Living Labs, li podem dir com vulguem, hi ha espais que els tenen, és a dir, es tracta d'aprofitar aquells espais que els tenen. Jo vull dir, he de parlar del que sé, per tant, puc parlar dels espais que nosaltres gestionem i tots tenen una taula. Quan dic una taula, es diu comissió, però és una taula en la que seuen tots els agents socials del territori. Seu el caçador, el pagès, el senyor que té l'hotel, el senyor que fa ramaderia, és a dir, el que es tracta és de crear en els territoris on això es fa aquests espais perquè tothom hi pugui parlar i per posar aquests temes sobre la taula i saber cap a on volem anar. Les accions que es duguin a terme són accions que surtin d'aquests espais participatius, per tant, això es té en compte en aquest projecte. Puc parlar perquè això ja existia en els territoris, si de cas Marta, vull dir, en els territoris que vam formar part del projecte inicial, el que va haver-hi abans d'aquest, que és el Clinòmics. Teníem i li dèiem meses territorials d'adaptació al canvi climàtic. Li vam posar aquests noms, ara li hem de dir Living Labs, a mi m'és igual. És una taula on seiem, on parlem i on decidim quina és l'estratègia que hem d'afrontar davant del canvi climàtic. I això el projecte ho té present i ho té previst. D'acord? Bueno, jo afegir que crec que el que mostres és un exemple del que ens passa i dels reptes que tenim per davant. Perquè aquests espais de participació dels teixits productius a vegades també entren en conflicte, és a dir, perquè l'objecte d'un no és el mateix objecte de l'altre. Per tant, això és un element clau, no? Tu, quan has dit això, bueno, doncs a sentar-nos tots a la mateixa taula i elevar els nostres conflictes, elevar-los per sobre del nostre interès particular i propi, és un dels reptes que tenim per endavant. Abans ho hem mencionat, però igual no tant en detall, que tu has centrat molt a un exemple en concret. Em sembla molt bé perquè el que has exemplificat és tots els reptes que tenim per davant i que crec que hem dit a les diferents preguntes i en les diferents intervencions. I bueno, com ho farem, jo crec que ja el que comentava la Joana, és a dir, el repte també doncs, és que aquests espais de participació no siguem sempre els mateixos, que també ho has dit, això és important. Hem de ser, no sé si la paraula, no sé, anava a dir creatius, no crec que sigui tampoc un tema de creativitat, però sí que haurem d'apel·lar als teixits d'una manera més directa, no? amb l'objecte en concret, tindrà clar, mira, anem a treballar per aquest objecte en concret que a tu t'afecta, no? És a dir, poder interpel·lar molt més en el teixit i que aquest formi part i se senti còmode del debat i de la participació. Jo també et volia comentar, quan feia referència del tema de l'escola de pastors, l'escola de pastors està treballant molt i jo penso que se n'està sortint. Es podria fer més, evidentment, però jo t'explicaré una mica la nostra experiència a Tarragona, que penso que
és una experiència que va regir els meus companys, la Montse i el Francesc, que estan aquí, ho podrien explicar molt millor que jo, però a mi em va fer molta il·lusió estar en una taula on hi havia tots els pastors que tenim pràcticament en actiu a les zones de les muntanyes de Prades, el Departament d'Acció Climàtica, la Diputació de Tarragona, Boscat, o sigui, una taula on tothom, que jo penso que hauria de ser una mica, és el que m'ha vingut al cap, no?, quan parlem d'aquestes trobades. Ha de ser això, i han d'haver-hi compromisos damunt per tirar endavant. I també hi ha d'haver una altra cosa que és important, i és, ho sento, que són els diners, el pressupost. O sigui, nosaltres no li podem dir a un pastor que vagi a pasturar per aquí o per allà si no li posem ni li facilitem els mitjans per fer-ho, els tancats, l'aigua, les autoritzacions, tot això. I això és el que d'alguna manera hem anat fent i ho estem treballant i és realment molt complex perquè també ens trobem, almenys en el nostre territori, a Tarragona, doncs el 80% de la propietat forestal està en mans privades. No? I això també ens incideix moltíssim. Però sí que s'està treballant i sí que s'estan, diguem-ne, interpel·lant en tots aquests agents del territori i que realment a mi m'ha sorprès la reacció positiva que han tingut i inclús l'empenta que ens han donat a les administracions perquè anem més de pressa i millor en aquest tema. No? Una mica, si no sé si et respon al que comentaves, però és la visió que en aquests moments tenim. Hi ha molta feina a fer, evidentment, hi ha molta feina a fer, però crec que hi ha models que ja hem començat a encetar. Bueno, només afegir que el fet que hi hagin administracions públiques, bueno, vull dir, jo entenc com es veu des de fora, l'administració pública, però primera, que també els que farem moltes accions territorials són els grups líder, que tampoc són ben bé públics i en tot cas sempre el paper és aquest, no? De tu acompanyar les coses que passen al territori per llavors gestionar doncs, aquests projectes que són molt farragosos de gestionar econòmicament i tècnicament i que tot això es traslladi de la forma correcta al territori amb aquesta eina de la participació. Sí, sentint-ho molt, hem d'acabar. És que tenim... Bueno, veig que hi ha una pregunta. M'han dit que hauríem d'anar acabant. Bueno, farem l'última, però molt breu, molt breu. I només respondrà un des d'aquí de la taula. Moltes gràcies per l'oportunitat de parlar i per la xerrada que ha estat superinteressant i l'oportunitat de conèixer el projecte. Soc Beatriz Dugui, de la Universitat de Barcelona, Facultat de Biologia. En el marc de la nostra recerca, perquè és una recerca molt aplicada, dedicada a la restauració en particular forestal, doncs hem estat en contacte amb grups que estan aquí presents, en particular Associació Líder de Puignet, coneixem gent de la Diputació, treballem amb diferents persones que estan en el projecte. I voldríem saber com el món de la universitat pot participar en aquest projecte, perquè heu parlat dels Living Labs, estructura que coneixem i doncs, portem a la pràctica en el marc de projectes europeus, com podríem no generar nou coneixement, heu dit que en aquest projecte concret no és la idea, però sí posar en pràctica idees del coneixement que ja tenim i treballar doncs, amb els participants del projecte per portar a la pràctica idees teòriques o no tan teòriques que podrien dinamitzar el territori. Gràcies. Sí, Gemma? Bueno, jo només afegir que les universitats se tindran en compte. Ja s'han tingut en compte en l'anterior live, en lo Clinomics, i bueno, és una font de coneixement que està al territori i que han de participar, ja sigui preparant tot el que són totes les Living Labs o les metodologies o els anàlisis, vulnerabilitats, reptes, vull dir que en tot moment són unes entitats que, per suposadament, se tindran en compte. Bueno,
Jo com a coordinadors de l'acció aquesta, que és de les proves pilot, jo entenc que clar, a nivell territorial, si hi ha alguna iniciativa que s'estigui fent en aquell territori, ja estarà vinculada als Living Labs. Però en una escala més gran, que potser desconeixem altres grups que esteu fent coses, jo entenc que ja muntarem alguna estructura o des de la coordinació de tot això per interactuar amb aquests que esteu treballant en aquest tema i llavors vincular-ho als territoris. Segur que hi haurà alguna estructura d'aquest sentit. Bueno, sentim-ho molt, no tenim temps. Ja per a finalitzar, bueno, com veieu, trobar aquestes estratègies territorials és una feina bastant complicada, no? I hem de participar tots els agents socials, sobretot, com comentava aquí una de les persones que ha participat, és trobar com la gent que realment està al territori treballant, ja siguin els pagesos, agricultors, com visibilitzar-se i com formar part, no, d'aquestes meses que es formaran, ja siguin sectorials o ja més a nivell territorial. I bé, res, que ens venen uns anys entretinguts. Moltes gràcies.